Tenim també un homenatge a Ovidi Montllor. Ja sabeu que són 20 anys ja el que fan que se va morir, 20 anys de vacances, que és com se sol dir, i volem donar un homenatge. El segle de l'homenatge té tres coses. Val? Per una banda, tindrem música al carrer, amb un vermut que se farà a la plaça La Pau a les 12:30 del migdia, on tindrem a càrrec d'Amàlia Garrigós, que sabeu que és una periodista superimportant, serà la que conduirà l'acte, i tenim diferents cantautors arreu del País Valencià, com són, que ho tinc així, Joan Amèric, Borja Penalba, Andreu Valor, Tomàs de los Santos, Francesc Anyó, Mireia Vives, Josep Lluís Notari, que és d'ací de la província de Castelló, Bercel, també de la província de Castelló, i de Castelló tenim Artur Álvarez i Boix, Manel Brancal i Miguel Ángel Prades.